Tercera jornada de bikepacking, estem en Mont-real del Campo i avui tenim etapa d'enllaç fins al Canyís, en total al voltant d'uns 137 quilòmetres. Hem fet ja la via verda d'Ojos Negros i ara per carretera avui tot el dia anem fins al Canyís, on demà, en la següent etapa, començarem la via verda del Zafán que ens portarà fins a Tortosa. Una llarga jornada per davant. Anem allà. Quilòmetre 7, estem passant pel costat de Camí Real i així ja ens desviem per agafar la carretera nacional que va cap al Canyís, la nacional 211, en teoria 121 quilòmetres. Quilòmetre 20 i apleguem al primer port del dia, el port de Banyona, 1.258 metres. I fa molta frescor, 13,9 graus marca el Garmin i per a ser un mes de juliol no està gens malament. Si veníem de 40 graus i ara estem a 14, es nota la frescoreta. I pujant el segon dels 3 ports del dia. La veritat és que són ports de moment prou suaus, pendents màximes que arriben al 7% i tant la temperatura com el paisatge acompanyen. I segon port del dia fet, Port de Mínguez, a 1.300 metres sobre el nivell del mar. I parada en Montalbán a reposar forces. Mireu, mireu. Doncs ja hem eixit de Montalbán, hem acabat d'esmorzar i els núvols tenen mala pinta. Esperem que s'aguante i que no ploga, per favor. Jo pensava que això era Castell de Cabres, però no, Castell de Cabra. Uf, poble molt semblant a Castell de Cabres en els ports. Doncs ja estem al tercer port del dia, el Puerto de las Traviesas, a un poquet més de 1.100 metres d'alçada, i des d'ací ens queden aproximadament 65 quilòmetres i terreny molt favorable, picant ja cap avall, amb algun repetxonet, però ja molt favorable i esperem arribar en bones condicions. Seguim! I els pobles de per ací que també són prou xulos, encara que en hivern deu de fer frescoreta. Quilòmetres ja i el vent de dalt, el mestral o cerç com li diuen així, que està pegant ara molt fort. I aplegant a Calanda ens falten 16 quilòmetres i anem a fer així una parada per plenar aigua.
Costera amunt va bé, però costera avall ens frena. Però ara no podem avançar perquè hi ha molt de tràfic. Doncs ja estem entrant en Alcanyís. Final de l'etapa del dia d'avui. Doncs ja hem arribat al Alcanyís. Han sigut 131 quilòmetres i 1.347 metres de desnivell positiu en 5 hores i 23 minuts. La veritat és que ha sigut més fàcil, entre cometes, del que en un principi em pensava, i sobretot per dos factors. El primer i fonamental, la temperatura. Avui no ha fet calor, el dia està núvol i s'ha notat moltíssim aquesta falta de calor, sobretot en els ports, 14 graus, i ja quan han baixat així a la plana una màxima de 23-24 graus. Per tant, això ha afavorit molt el gastar menys energia i el que el viatge fora més tranquil. I després l'anar per carretera i sobretot les baixades dels ports, que no pedaleges i evidentment gastes molta més energia, perquè en la via verda, a ser sempre pendents constants de l'1 al 2%, has d'estar tot el matí pedalejant, i així hi ha molts moments en què deixes de pedalejar i no gastes tanta energia. Ara ja hem fet la ruta d'enllaç i en el proper vídeo veureu ja la via verda del Zafán, que va des d'Alcanyís, i nosaltres arribarem fins a Tortosa. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si és així, doneu-li al like i subscriu-vos al canal. Fins al proper vídeo.